El romanticisme fou la reacció al racionalisme de la Il·lustració i al neoclassicisme, recolzada en l'exaltació dels sentiments i la llibertat com a forma de trencament amb l'ordre tradicional i la jerarquia de valors socials i culturals vigents. Va aparèixer a Alemanya a final del segle XVIII com a moviment literari, però ràpidament es va estendre a altres arts: la música, la dansa, el teatre i la pintura, durant la primera meitat del segle XIX. D'Alemanya va passar a Anglaterra, França, Itàlia, Espanya, Rússia, els Estats Units i les noves repúbliques hispanoamericanes en el marc històric de les revolucions liberals. D'aquí el caràcter revolucionari i trencador del romanticisme tant en l'aspecte visual com en l'expressió d'una forma especial de sentir i de pensar. El romanticisme va promoure una concepció artística basada en l'exaltació dels sentiments humans enfront de la raó, el dramatisme en les accions i les emocions extremes, la nostàlgia pel passat gloriós de les nacions i la seva història, la llibertat davant del despotisme, la originalitat i la creativitat davant la còpia del neoclassicisme, i també la defensa absoluta de l'individu i el subjectivisme, el culte al jo personal i a la nació en defensa de la llibertat individual i la rebel·lia. El moviment romàntic té els seus orígens a Alemanya, en la literatura, fonamentalment la poesia. De fet, l'origen del terme romàntic deriva de la paraula romans, que es feia servir per descriure els poemes èpics i heroics de l'edat mitjana, matèria literària de la novel·la romàntica, que posaren en valor figures com el rei Artur, Carlemany, Alexandre el Gran o el Miofit. També, a final del segle XVIII, va aparèixer un renovat gust per la nostàlgia i l'exotisme i les emocions sinistres d'època medieval, donant forma a la literatura gòtica, un dels subgèneres literaris del moviment romàntic. A Alemanya, Friedrich Schiller i Goethe foren els impulsors del moviment Sturm und Drang, o Tempesta i Impuls. Goethe, en una de les seves primeres obres, escriu un relat sobre un cavaller medieval que no obeeix cap més autoritat que no sigui la pròpia, en un elogi de la llibertat individual i el jo personal. Però, sense dubte, fou la novel·la Les penes del jove Werther, on Goethe va desenvolupar el tema dels sentiments i les emocions portades a l'extrem en el personatge del jove Werther, que, ferit de dolor per un amor impossible, s'acaba suïcidant. A Alemanya es va viure, també en aquell moment, un autèntic revival popular del teatre de Shakespeare, com a model de la sensibilitat romàntica. A la Gran Bretanya foren representants del moviment romàntic els poetes William Blake, Percy Shelley, Lord Byron, gran escriptor però personatge excèntric i controvertit, que va morir lluitant per la llibertat de Grècia, o el novel·lista escocès Walter Scott, autor de novel·les històriques ambientades en el passat medieval que narraven els fets heroics de personatges de ficció com Ivanhoe. O Mary Shelley, autora de Frankenstein, 1818, una de les obres més rellevants del romanticisme i exemple primerenc de ciència-ficció. També cal esmentar aquí el poeta i periodista nord-americà, mestre del relat curt de terror, Edgar Allan Poe, renovador de la novel·la gòtica amb poemes com el Cort o relats com la caiguda de la casa Usher o els crims del carrer Morgue. A França, Alexandre Dumas amb els Tres Mosqueters o Victor Hugo, autor dels Miserables o Nostra Senyora de París, conrearen la novel·la romàntica, històrica i èpica.
El romanticisme en llengua castellana també va donar grans figures com el poeta Gustavo Adolfo Bécquer, recordat pels seus poemes de l'obra Rimas y Leyendas, o José de Espronceda i la seva Canción del Pirata. Així com José Zorrilla amb el seu Don Juan Tenorio, personatge de ficció que encarnava el model d'home galant i seductor, col·leccionista d'amants. També cal situar dins el moviment romàntic tardà la majoria dels autors de la Renaixença cultural a Catalunya, com Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà, Víctor Balaguer o Serafí Pitarch. El romanticisme musical es troba estretament vinculat al romanticisme literari. De fet, alguns compositors, o millor dit, les seves dones, cas de George Sand i Chopin, o de Cosima Wagner, conrearen o s'obriren a altres arts. Es consideren compositors protoromàntics o fundadors de les bases del romanticisme musical Ludwig van Beethoven o Franz Schubert en l'última etapa de la seva obra de compositors. La música romàntica es desenvoluparia més enllà del romanticisme literari al llarg del tram central del segle XIX entre 1830 i 1890, amb una primera generació de músics formada per Hector Berlioz, la Simfonia Fantàstica, o Frédéric Chopin amb les seves composicions per piano, Félix Mendelssohn o Robert Schumann, i una segona generació formada per Richard Wagner i Giuseppe Verdi, grans compositors d'òperes, Franz Liszt i els seus poemes simfònics, o el polifacètic Johannes Brahms. El romanticisme musical s'allargaria fins als anys de la Primera Guerra Mundial amb compositors com Gustav Mahler, Richard Strauss o Claude Debussy. Els principals gèneres musicals foren la música per piano, concerts, sonates, rapsòdies, les danses, vals, masurca, polonesa, les simfonies i poemes simfònics i l'òpera. El romanticisme pictòric es caracteritza pel domini del color sobre el dibuix, per una gran preocupació pel moviment i la composició, els seus detalls i l'ambientació. Els gestos violents dels personatges i els fons sobre bases inestables contribueixen a accentuar el dramatisme de les composicions. La tècnica pictòrica és hereva de la pintura veneciana i flamenca, així com de Francisco de Goya, considerat el pintor que va inaugurar el romanticisme. La temàtica de la pintura romàntica es va focalitzar en l'actualitat del moment històric emmarcat en el passat gloriós de pobles i nacions i a les aspiracions de llibertats individuals i nacionals pròpies de les revolucions liberals de la primera meitat del segle XIX, però també l'exaltació de l'exotisme i de les passions i somnis que posaran de moda el gust per l'orientalisme i els països àrabs, però també per l'exòtica Espanya. El paisatge exòtic o bucòlic cobrarà importància com a tema artístic en si mateix. Un dels principals pintors romàntics serà Caspar David Friedrich, que en les seves composicions, com Arbre amb corps, Caminant damunt la boira o Marina, transmet a l'observador sentiments de tristesa, melancolia i fins i tot presagis funests. William Turner fou un pintor britànic que va conrear majorment el paisatgisme amb obres com El naufragi o Pluja, vapor i velocitat al Gran Ferrocarril de l'Oest. Un altre dels més coneguts pintors romàntics és Eugène Delacroix, autor de La llibertat i en el poble, quadre que resumeix tant la preocupació pel moviment i la composició pictòrica del romanticisme com els ideals de llibertat de les revolucions liberals.